Benvinguts al canal de Nintendo Hype, estem a Multihype. Soc Jordi, m'acompanyen els meus col·laboradors, Rulitox i Jordif. Anàvem pel tercer episodi del Moon Hunters, no, companys? Tio, pel tercer ja t'has perdut? En sèrio? Però quina merda, director, tenim? Tres episodis, has durat a perdre? Mare. Ah, oh, quina era la broma inicial? Oh, vale, perdó. No passa... Era oblidat. Sí, tio, el tercer episodi. Que guai. Sí, no? Li direm? Comencem la historieta, va. Ara va, ja anem. Ens havíem quedat en la selecció de veure cap a on anàvem. Ahí trobem el baricoque, pescado, no? Pescado crec que no en tinc. Mercader, podem anar al mercader, un altre mercader, el bezer i altre mercader. Jo puc per peix. Ah, per peix. Que puta merda, diu mapa. I la meva sang, i la calavereta damunt d'uno. Val. Bueno, va, la primera decisió, poc amunt o poc a baix? Cap amunt te pinta que estigui al límit del mapa. Buah, sí. Quin... Va, sembla que ja s'ha estabilitzat la imatge. Més o menys, sí. I és frit, pel bo dir. I encara tinc el meu amigatxo. Diners per mi. Però al final t'acaba. Bueno, no sé. No ho sé, no m'he fixat. Crec que no. I... Mare de Déu, pobres d'estos com em mort. El faig molt mal. Així hi ha canet. Així, espera, tot està brilla. No, vale, n'hi ha 20 diners. Ah, val. Això ho deixo, mira. Mirar. Rever. Siempre podría ser peor. Quin nom és raro. Ja sé, és que la veritat dic ser Dufku. Ah. I els monos que tirem budons. La mare que els ha parit. No, no, no! I no em deixen ficar escut. Em tallen els hechizos. Tallen hechizos? A mi sí, perquè em tinc que quedar parat per fer-los. Uf, uf. No, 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 m'ha quedat atrapat i m'estan matant. Així n'hi ha vida. Ah, agarra-te. Que l'agarra que estigui més mal, que jo encara estic més o menys vida. Iiii, que me'ls estan tallant. No, no! No, uf. No! Vale, que mal! Ho estic fent fatal, xics. No, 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 no. Mira, un poc a un. Que no quedava energia, que no quedava energia. Hòstia, ja està quasi mort. Bien, bien. Vale, així ja el podem. I ara queda la planta, és tot rara. Si és tot realment, puc ficar-me més energia, més atac, un escut. L'únic que puc fer és ficar-me cap pels altres. Però després que tindrem que mirar alguna cosa per tindre més barretes, perquè si no, sols puc fer tres hechizos. Això ho tindríem que mirar en les receptes o alguna cosa. Estic en la merda, companys. Tots estem en la merda. Però jo sí que en descudeig. De merda. Bitxos d'això. Però no me'n sabria que ho caure a mi. Ja ho sé a mi? Vale. Ja tanqué jo. Mira, ja hi ha vida, agarra-la. Agarra la vida. Ja hi ha una altra. Val, una altra, que l'agarra algú de vosaltres dos. Bueno, que l'agarra jo que estic xupant. Pegant-me'l en tot el pit. Què fem? Va, va, dinero de mou. Ah, no era de car... Ei, i això brilla perquè és pinyant diners. El mapa... S'acaba, sí? Sí, s'acaba ahí. És buit. Així cap a baix podem tirar. Sí, ja. Anem cap avall? Cap a baix, pues cap a baix, va. A veure el mapa on s'acaba. Segueix el camino. Sigue el camino de baldoses amarillas. Ah! Bitxos. Així podràs volver a casa, pequeñín. Hòstia, gasi, Andrés. Ai, ai, que ja no tinc escut. I, tio, el meu bitxo eixe no fa res. La mare que va als escudols, tio. Estic ja... I la senya una mort. Va, ja queda poc. Jo sí que t'he escut. Jo ja començo a agarrar el truco este. Però espero que pronto hi hagi algun mercader o algo que em venga algo pa curar. Si no, estic així sense ningun atac o sense un tiro al suport.
un suport que no puc curar no està resultant sols este dios. Sóc el més pro-gamer de tots i no tinc atacs, entonces... Tu pro-gamer. Seràs tu pro-gamer. Ah, pues no, no, seràs tu que no sé ni dir-ho. Bruto amo. Ah. No vos poseu aixina que sou amiguets. Coni Guts. Ja me podria este ser amic meu. Pallasso. Mira-lo. Mitja merda que eres. Vale, vale. Com ho estàs passant? Poder. Poder. Habilidad para controlar e influir. La fuerza invisible que mueve a todas las cosas, originándose en los dioses. Oh. Orgulloso. No, tú menos tú. Ya, ya. Y Guayeji tú, ¿no? Sí, sí. Guayeji yo. Y fundo no estoy menos de tú. Te hace público con una pedra. Ah, mierda. Es que yo ya tengo tres cosas, creo. Solo es para tener tres. Mucha respiración. Entonces ahora yo que soy orgulloso y sabio. Ah, pues ah, bueno, pues yo tengo dos. Pues qué raro. A saber. Será por X cosas o algo. Tío, ahora tengo que intentar ficar porque te escucho por datos y me fugí. Lo fem aposta. No volem estar vos escuts. Pit. Tsun. Ui, una cova. Entrem? Sí, entrem. Sempre que vos algo escurs per acá dins, eh. La primera volta té gràcia, la segona ja no. Sí, a mi sempre fa gràcia, sóc així, no tonto. Ai, sí, hi haurà mercadors. Ai, hi ha vida. Agarra les rulitox. El zorro levanta la cabeza y gruñe. Saliendo toda felicidad de la cueva. Tío, el zorro, la veritat, puc fer més que gust, això, pareixia un gos. Molt mal. M'ha decepcionat. Ei, no hi ha res més? Ah, si vos te pasó ya, ¿o? Sí. El teu bicho se acaba de castigar acá a la pared. No, vale. No más volía seguir. Bueno, me ha donado un poco de vida. Creo que me la menja yo toda, pero... Me ha donado vida. Escuch. Ah, el escuch. Sí. Ahí tenemos el pedestal de curación. Sino que... A una mala... Si voleu vosotros, yo voy a preguntar. No, yo de momento puedo aguantar. Jo, mentre que m'allunyeu els bitxos, no apaguen a mi. Sobre. Si jo faig que em peguen tots a mi, jo vaig aixecar amb escudets. Això també és una cova per entrar, eh? No, no. No. Això ho podem rebentar? No. Ah, sí que has trencat una, no? Sí que ho estàs trencant. Ah, sí. Ah, sí, sí. Ostres. No serviu per res, però ho has trencat, ara. Vandalisme gratuito. Ui, la veritat. O era perquè contemplarem més escena. No, no. Bueno, puja pa' que amunt a lo... No res, no res. Speed. Cap avall hi haurà alguna cosa? Sí, cap avall podem baixar. Jo ni apareixo en la vostra pantalla. És que vas molt ràpid. Ui, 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 ui. Massa guerra, massa guerra. Tio, i el meu bitxo, però que nota? Che, però a mi, que no vaig estar en loco. Però tu creus que jo estava allà a posta? Pues no ho sé, la veritat. Jo crec que sí. Estic en la merda. No puc fer l'escut. Vaig a palmar, vaig a palmar. Estim tots en la merda. Vaig a palmar. No, he palmat, he palmat. Corre, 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 pa camunt, pa camunt, pa camunt. Dalt, corre, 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 corre. Ranforest, ressuscita, ressuscita. La diosa cura tus heridas, bruto amo. ¡Ala, va, payasos! ¡Ara aquí estiu dos! Acudolando el campo. M'agradat, m'agradat, Jordi. No m'ha pegat, si tinc la vida encara tot. Això? Però no feu que se'n vaja. I és que volen curar-se. Mira, ara mos aixit vida, veus? Home, ja, però no era qüestió que te la jugaràs tu sol, aquí. Dios, mare. No, que vull dir que... Però menys mal que arriba correguent i no se l'han carregat. Quina idea dir que confiaríem tota la nostra vida en Rulitox. A més, és un rato sense que el faig avui. No sé quant de rato, quant de llarg serà, però un rato. No fa falta. Oh, si jo en cas d'esquivar-me... La vida se l'agarraré jo perquè ara estic un poc... Bueno, estic mal, però... Dalt també hi ha més vida. No
no tens a tope. Així podrem entrar. Però vols agarrar la vida? Agarrar la vida, Rulitox. Ah. I ahí brilla algo. Així podem entrar. Ahí serà per agarrar la, el no peix? No, eren diners. Entrem, no? Sí. Per què no? El aire dentro es frío y húmedo. Siempre me lo entrenan en un puesto frío y húmedo. Es lo que tienen las coves. Oh, opa, los a tope. El pescado parece fresco. Capturado hoy. Debería llegar para unos días. Ah, y los furtes. Sí, lo han furtado. O sea, la han pescado hoy. Voy a decir, eso no está abandonado. Está guapo, pescado hoy. Para ahora igual se van a pisar. Pero es para moratros, ¿no? No, no pasa nada. Sí, sí, no. Es para moratros. Ja, ja, és el que t'ho furtar. Tira-li. Però jo ho dic, tio, que m'agarra tot el peix màgic. Així no ja podem gastar peix en tots els viatges. Sols en un peix, xolvi. I dius, i la meva mascota sempre està ahí al principi. No, no me l'acompanya. Està protegint l'eixida, la retaguardia. Això podrien trencar, sí. Però per què, si no donen res? Vandalistes. No, sí. Vandalistes, no. Vandals. Límit, cap a la dreta, no? Sí, mi mateix. Mirar. Criar peces. Una solitaria, orgullosa y nutritiva tradición de la gente del río. Sin duda no es solo un rumor. Ha sido menos épico de lo que yo pensaba. Sí, no. Ahora me han donat insensato. Estoy malgastando rever a lo loco. Sí, la veritat és que igual sí que estàs abusant un poc. Però és que l'altre vídeo no gasta rever. Ja. Tenia que compensar. Este vídeo tenia que tindre el doble rever. I en el primer vídeo, part del rever me'l vas censurar. Vull dir, jo així no ho puc, Jordi. Jo sense rever, la meva condició per vindre així a gravar era tindre rever. Així serà... Ahir, ahir... Això és vos. Ja, algo, no? Guerra, guerra, guerra. Hola. Però mira, si no ataquen. No. Animal. Ah, sí, sí, sí ataquen. Sí, sí que ataquen. Bé. Tio, per què la meva mascota no ataca? Com no ataquen, que ataquen és a mi. Han aparegut els bitxos eixos i... I quasi han mort. Bé. Bé. No, no. Llama las micos de los pedres. Sí. Las cosas desaparecen al temps. Ah, sí. Nos convé agarrarles, ¿no? Sí. Sí. Yo he perdido algunas monedas, pero la mayoría sí me voy a intentar agarrarles. Va, va. Mis monedas. Han entrado en cap a dalt, ¿no? Sí, ¿no? Tío, ya no nos donen nou palos. Sí, paso por dentro del círculo, vos dono el speed. Ah. I a veure, està, este mapa està sent enorme, no? Sí, sí, com el d'abans. Sí, pensava que este vídeo seria curtíssim. I al final... Cap a la dreta. Una tonteria. Pensa llarguet, tio. Molt llarguet. Cap a dalt? Portem quasi 15 minuts. Això. Això. A lo menos esto no és el tio ese que tira pedra. Ahora sí, per parlar i avançar i girar el tio eixe. Alguna? Aquí el refereixes com el tio eixe. El que tira de pedres. El Nico gegant que tira pedres. Ah, el Nico gegant que tira pedres. Quin destí? No, no, no. Ah, sí, n'hi ha vida. Més avant, no? Home, més darrere seria tonteria. Oi, com en Jordi s'havia quedat darrere. Parlem, o què? Sí, no? Sí, sí, sempre. Què és això? Va, Amigo, vamos, vamos! Ra! Peso. Tio, no hauries d'haver parlat tu. Que pena. Ah, no, és col·lectiu. Sí. Entonces és familiar de la família. Clar. Sí, home, que siga algo bonico, no un pitjor lleig així que has adoptat. A veure si este per lo menos fa algo. Portava un demogorgon darrere. Vine. Xo. Vau.
Pau. Toby. Toby. Ara. Li diuen Toby. Ah, no, és que va, va darrere teu ara. No, he dit Toby no. I ha vingut. Ah, no. Diuen... Pues té raó, té raó. Li diuen Toby és per la família. Li diu així nada més respecte. Ataca, Tobias. Ah, però no. Tobias queda a la retaguarda. Sí? Tobias és pacifista. És més reixolón, però està pa lluit. No és igual com això. Que és un però tu que vius massa Pokémon, jo penses que els teus companys t'ataquen, però... la vida real és que protegir les teves mascotes. Continuem o...? No, ja s'ha acabat. Sí, ja s'ha acabat. Al final no hi haurà res, perquè no hi ha res per observar. Pues, acampar. Per tant, anem a acampar ja, no? Sí, ¿seguro que quieres acampar esta noche? Sí, tíralo. Prepárese el campamento para pasar la noche. Cenagal, zona despejada. Incluso en tiempos difíciles, Rulitox seguía buscando fuentes de alegría. ¡Yuhu! En realidad tendría que decirlo rollo chillán, porque está en mayúscula, no sería... Incluso en tiempos difíciles, ¡Rulitox! Seguía buscando fuentes de alegría. Los jefes de nuestra tribu se esfuerzan en emular la confianza de Jardín Chini. Ah, es que el más hábil. Bulla Travolta. Bulla. Yo veloz, a causa de todo el speed que me ha hecho. Y más hábil. 68 bajos, chaval. Collons, si estás un flante. Sí, sí. Es que yo me ha aumentado, me ha mejorado el ataque básico. O sea, el ataque en la... Vale, ara toca cuinar a tu. Sí, sí, sí ara... anava a cuinar. Tu què vols fer? No ho sé, tria tu primer si vols. Podria pues... augmentar guàrdia o caçar ara. A mi em serveix fer que estan els dos. I danyo quasi que millor patú que eres el DPS. No? Jo sóc el que més danyo té, en realitat. I a Genito no ha fet danyo, o sigui que... Quasi que resistència i l'altre ja que sóc cos a cos. Vale. Yo monte guardia. Vale. A ver, Rulitox, vale. Tenemos es algo suculento. La tuya oportunidad. Todos confiem en tu. A mí, yo gastaría el peix. Que el sona. Peix, vale. Que han probat. Ya que tenemos el peix. Va. Hostia, y pasar la oportunidad de hacer aigua en aigua. O sea, aigua en gel. En gel. Qué pena. Sí, que podría pillar. Fans. Buah, en mel, estoy todo loco. ¿Peix en mel? Sí, estoy todo loco. Empiezas a mezclar los ingredientes. Has probado sopa rara. Pues mira, sopa rara. Primer pez que tenim y el gasto para una puta merda. Claro, ¿eh? Jordi Kling estudia las constelaciones y sigue el recorrido de la luna en busca de significado. Ya casi, casi tinto. Yo creo que ya lo sabe. Jardín Chingue gana sabiduría, 7 de intelecto y 5 de fe. Ah, pues, en la de esta volta. Sí, sí, sí. Una diminuta sombra se acerca a la hoguera. Un puto día tranquilo. Mi hay un sitio para uno más en el viaje. La bruja se ha ido al inframundo y yo, la verdad es que ya no tengo. Mira que con mentir es... Invitarlo. Que tengo que tirarlo, va, tío. Invitar pero de cap. Va, de cap. Vine para que así va y un. Genial. A cambio. Va. A cambio te enseñaré a hablar con los animales. Creo que lo que entrará es útil. Ah, pues sí, sí, sí. De lujo, ¿eh? Si no, cuando mostré animales podemos hablar en él. Tío, este es el primer vídeo como va a decir que el gat, que si parlas amb el gat... Claro, claro. Pero ya estén parlant en este gato, o sea que... El gato se acurruca junto al fuego, ronroneando contento. Ahora puedes hablar con los animales, en esta y en todas tus futuras aventuras. ¡Enhorabuena, campeón! ¡Yuhu! Jordif, haz de guardia y aguanta los posibles atacantes para mantener el campamento a salvo. Hostia, qué mal debo de tocar, pobre, porque está ahí en el ukelele. Tirarnos a todos en plan, bicho, ¿sabes? Es como el de Asterix y Obelix que la amarraven a l'arbre, sí, pues igual. Igual. Pobre, no me'n recorde. Jo que sé, Panderetics o algo així, necessito un molt nom de tal. Jordi gana 7 resistència i 5 de fe. Perquè la fe que tenia, que la guitarreta anava a espantar la penya, un màquina. Te despiertas al notar que la bota te vibra rítmicamente. ¿Te están mordiscando la bota? O te has deixat el mòbil i baix o algo, però guardant... O sigui, que estava dormint el cabró. Patear.
Atacas al mordiscador y un ratetón huye asustado, desapareciendo en la noche. Al menos tus botas solo están un poquito dañadas. Tío, pero... Jordiff gana sed de venganza. Y no es de venganza. ¿Pero qué le pegas al pobre ratolín en lo mono que es? Tío, porque yo que sabía que era un ratolín. ¿Te hubiste de reemplazar tu familia con el nuevo? Sí, Montejo. ¿Será el gat? ¿Será Payú? ¿No? Que digui... Será el... sí, clar. Jo crec que serà el gat. És el nou de la història, com este que... Va, no? Li posa sí. Home, el bitxo aquell està gran, però no tocat. Ja. Li posa sí, no? Jo vote sí. Sí. Ja, venia el nou companyerit. És un paí, tu. Ah, claro, perquè és el líder. Però ara troba... Ara per què? Ara serà el... Pues sí, otra vuelta, si no te con quién familiar es. Ahora sí es el ratolí. Con mos quedem en el ratolí, no estiga el gat, mate al gust. Dos días restantes. Bé, doncs, fins ací arribaria el tercer episodi, no, companys? Sí. Sí, hasta ací arriba el tercer episodi i, com sempre, esperem que no se vagi a fer pesat. Ha sigut un plaer estar ací i fins la pròxima. Adeu. Setmana que ve. Adeu.